Hola a tots i a totes. Avui, un any més, anem a celebrar el Dia dels Valencians. En primer lloc, vos tinc que dir que la nostra comunitat valenciana és una comunitat en valor, és una comunitat de valor. Per això hem de valorar l'esforç, la solidaritat dels ciutadans durant la pandèmia. Nosaltres, en el CIRA, hem actuat des de la responsabilitat en tots els àmbits, perquè els nostres veïns es troben molt segurs. Avui continuem sol·licitant responsabilitat, precaució per a vèncer a aquesta pandèmia. En aquest dia tan significatiu per als valencians és necessari recordar el nostre agraïment als sectors que són i van ser essencials. Dins d'aquests sectors es troben els serveis socials, els treballadors de serveis de neteja i de FEM, els treballadors i treballadores de supermercats que han estat, com sempre, al peu del canyó en els dies difícils per a poder alimentar al conjunt de la ciutadania. També als forços i cossos de seguretat de l'Estat i a les policies locals. Una vegada més, en nom del Partit Socialista, gràcies, gràcies i mil gràcies. Este any, el Consell ha concedit l'alta distinció de la Generalitat al poble valencià. Nosaltres, també, com a socialistes, als cirenys, hem de també recolzar aquest reconeixement a tots i cada un dels alcirenys per el seu valor i per el seu comportament en estos dies que hem passat difícils i que ara, en esta nova ola, anem a continuar passant-los. El 9 d'octubre és un dia festiu, però també ha de ser reivindicatiu per a demanar el que reclama sempre la ciutadania, un finançament just, un finançament autonòmic que el valencià i valencianes es mereixem. Estic convençut de que anem a aconseguir-ho, al mateix temps que hem de seguir reclamant les inversions necessàries que necessita el nostre país, la nostra comunitat valenciana. També devem de reivindicar la nostra valenciania, la nostra llengua, els nostres drets com a poble. És el moment d'alçar la veu, és el moment de que mos senguen, és el moment de millorar el nostre estatut d'autonomia, és el moment també de continuar avançant en la defensa de l'autogovern. Els socialistes defensem un finançament just, un finançament que ens equipare amb la resta de les autonomies, un finançament que no siga una humiliació per als valencians. Els valencians no han de ser més que ningú, però tampoc tenim que ser menys que ningú. Nosaltres, des del Partit Socialista, continuarem reivindicant un finançament just per als municipis. En l'actualitat tenim un fons de cooperació municipal que per fi, després de 20 anys, ha sigut este govern del Botànic, presidit per el socialista Ximo Puig, qui ho ha fet possible. Un fons que segur estic que estarà en la ment dels nostres governants en la Generalitat Valenciana i en la ment també del president socialista Puig d'anar ampliant-lo perquè els ajuntaments puguen tindre més diners d'aquest fons de cooperació municipal. El CIRA també necessita inversions. Des del govern de la Generalitat, avui és el moment també de reivindicar-los al nostre govern, de reivindicar-los al govern del Botànic, que el CIRA no té que estar invisible en els pressupostos de la Generalitat del 2021. El CIRA necessita la construcció del Palau de Justícia. El CIRA necessita la construcció del nou canal interceptor d'estes barrancaes que inunden els barrios com el barri de les Bases, com el barri del Pere Crespí i últimament com el barri de la Querència. Més de 20.000 habitants pateixen el perill de les inundacions quan venen les barrancaes. Esta infraestructura és necessària i per això continuarem els socialistes alçant la veu al nostre govern valencià perquè fique en el pressupost inversions necessàries. Al mateix moment que considerem necessari també inversions en el que és la carretera d'Albalat, ixen but que fa unes coles interminables. I bueno, ara és l'hora de que el CIRA compte en el govern valencià i avui és el moment de reivindicar-ho. Vull acabar en unes breus paraules del rei Jaume I, perquè pense que aquestes paraules deuen de ser el nostre deure del dia a dia. Estimar i protegir a totes les persones i al poble, fer reinar la justícia i velar perquè els grans no humillen mai als més menuts. Passeu un bon dia de Sant Dionís, passeu un bon dia dels valencians. Visca el 9 d'octubre, visca València, visca el CIRA i sobretot que visca la concòrdia, la unitat per a poder tirar endavant i sobretot tots junts aconseguirem primer que la pandèmia desaparega i després que siguem respectats per el nostre govern d'Espanya en una finançació molt més justa de la que tenim.